llibre, us llegiré un fragment, després al final en llegiré un altre, que crec que exemplifica bastant aquesta idea una mica equivocada que es pot tenir, la percepció equivocada del que representen realment, en el fons, aquests partits d'extrema dreta, com deia, disfressats. De fet, d'aquí ve la idea de per què vaig escriure aquest llibre, el dia que vaig presenciar aquesta escena. Dos nois de pell blanca, amb el cap rapat i uns tatuatges que s'enfilen cap al coll sortint de sota la camisa, intenten entrar al Congrés del Front Nacional, el 16 de gener de 2011. Els barra el pas l'empresa de seguretat que es fa càrrec del conclave que ha d'assegurar el relleu de Jean-Marie Le Pen a la seva filla Marine. Els nois protesten i no en tenen prou. Demanen de parlar amb un dirigent del partit. Tot d'una surt de l'interior del Palau de Congressos de Tours el qui en aquest congrés serà anomenat secretari general del Front Nacional. No ens deixen entrar. Què passa? Però si ja us vaig avisar, avui hi ha molta premsa aquí. És un dia molt important. Per això hem vingut des de Nîmes-Beaumont, el poble de la regidora Marine Le Pen, i diuen, hem vingut aquí per donar suport a Marine, volem ser-hi. Ho sento, ja us ho vaig dir, res de caps rapats avui, ja ho sabeu. Però si ens hem posat corbata i ens han deixat aquestes americanes, res de peròs, em sap greu, però ja tindrem una altra ocasió de celebrar-ho. Els dos nois marxen, malgrat que alguns membres de la premsa hem pogut ser testimonis de l'escena. No és cap novetat per als periodistes francesos. L'estratègia de rentar-se la cara del Front Nacional demana d'amagar una part de les seves bases, les que són visiblement condemnables a ulls del nou electorat que cal conquerir. Amb menys dramatisme, la situació es repeteix a l'interior del Palau de Congressos. Els periodistes internacionals demanen als militants l'opinió sobre l'elecció de Marine Le Pen. I els més grans, alguns veterans de guerra, medalles a la solapa de l'americana, tenen tots la mateixa resposta. No, nosaltres no podem parlar. Ens han dit que no diguem res a la premsa. Un convidat estranger centra l'atenció dels periodistes espanyols desplaçats des de París. Es tracta de Ludovico Sánchez, antic militant de Fuerza Nueva, que explica a qui li vol acostar el micròfon que està molt content que Marine Le Pen sigui la nova presidenta de l'admirat Front Nacional, però que ell preferia el seu rival, Bruno Gollnisch, que l'havia visitat diverses vegades a Madrid i l'havia acompanyat a visitar el Valle de los Caídos. No és pas cap caricatura. La presència de Ludovico Sánchez a Tours és una constatació de la realitat de base del Front Nacional i de les seves aliances a l'estranger. Encara que pretenguin amagar-ho, i mentre Jean-Marie Le Pen, regala somriures i canapés de la millor empresa de càtering de França als periodistes acreditats, un grup de militants joves increpa i expulsa Miquel Zames, conegut periodista de France 24. Una empresa que els frontistes creuen que menteix conscientment sobre la realitat del seu partit. L'insulten, jueu, mentider, merda de periodista. I Jean-Marie Le Pen sentencia. Diu que ha estat expulsat perquè era jueu. Però això no estava escrit a la seva acreditació i m'atreviria a dir que no es podia endevinar ni per la forma del seu nas. Geni figura. Le Pen és història viva de l'extrema dreta europea. És segurament qui personifica més bé aquest moviment polític que precisament arriba al seu auge en el moment que el gran patriarca es retira. Aquesta escena, que jo l'he vist, jo crec que exemplifica molt bé la realitat de partits com el Front Nacional, que es presenten com a innovadors, que parlen dels drets de les dones, perquè en el fons el que volen és acusar a l'estranger de no respectar-los, però que en el fons, en les seves bases, la gent que realment milita en aquests partits, es mou a la realitat, són, com dèiem, caps rapats, supremacistes blancs, racistes i xenòfobs.